Objectiu de desenvolupament sostenible número 8. Treball decent i creixement econòmic. Bon dia. Avui estic fent turisme domèstic. És el que ens toca fer perquè estem confinats. Però d'on ve el turisme? A Catalunya ve de tot el món, però la paraula turisme ens ve de la mateix origen que tornar, a través del francès tour. I és normal que sigui així, perquè el turisme, a diferència dels immigrants o dels refugiats, té una característica, i és que va i torna. Per això que també tenim el mateix origen la paraula retornar, que de fet és reiterativa, perquè retornar vol dir en definitiva tornar un altre cop. I d'on ve aquest tornar? Doncs ve de torn, i el torn ve d'una arrel indoeuropea que era ter. I aquest ter volia dir perforar, foradar, fregar, raspar, d'acord? I aquest ter ens ha donat moltes paraules, com per exemple triturar, que és allò que fan alguns turistes quan trepitgen el territori, trillar, truita, que és el que mengen alguns turistes, amb entrepà, o ens ha donat també detergent, que és el que necessitarien alguns turistes de vegades, o ens ha donat, per exemple, mantell, curiosament, perquè mantell és un tros de roba, era un tros de roba amb el qual netejar-se les mans, mantell. Curiós, no? Doncs també ens ha donat entorn. I això sí que és molt important, perquè el turisme què fa? Va a mirar i a conèixer l'entorn, però és molt important que respectem l'entorn, perquè els objectius de desenvolupament sostenible ens recomanen, en concret el número 8.9, ens recomana que tinguem un turisme sostenible, que respecti l'entorn, que creï llocs de treball i que ajudi a promoure la cultura local i els productes locals. El turisme, però, que ara és tan important, fa un segle era encara vist de manera despectiva, com una manera que tenia les classes nobles i riques d'anar a passejar pel món senzillament per dir que havien estat allà d'una manera absolutament ociosa i fins i tot perniciosa. Sigueu respectosos. Em podeu seguir a Responsabilitat Global. Gràcies!